Barcelona està plena d'espais amb encant per muntar actes i fer vida social. He quedat amb un expert en organització d'esdeveniments per parlar de com funciona tot aquest món. Quin tipus de saraus, per exemple, es munten aquí? Què podem veure? Tu imagina't presentacions de llibres, presentacions de moda, afterworks de grans multinacionals, perquè tu imagina't persones que venen de UK o de països nòrdics que de sobte, després d'una llarga jornada de reunions, acaben fent un vi a una terrassa de Barcelona. Això es porta molt, no? Es porta moltíssim. Quan tu vols muntar un acte i vols que tingui molta visibilitat, què has de fer? El que hem de fer és portar un celebrity o portar un talent que tingui repercussió suficient com perquè la premsa vingui. Diaris, televisions, ràdios... Al final el que fem, el que fa el client, és una inversió en l'esdeveniment i el que vol és amplificar-ho per xarxes, per mitjans de comunicació convencionals, no convencionals, i el que hem de fer és portar atractius perquè puguin parlar d'aquest esdeveniment. Depèn molt del pressupost i dels objectius del client. Exacte. Ja m'imagino. Existeix un Star System català, sí o no? Clar que existeix. Tenim grans actors o grans artistes, per exemple, Rosalía o Aitana, són persones que tenen una projecció brutal i formen part de l'Star System de Barcelona. Per exemple, tenim Belén Coso, tenim Eduard Fernández, tenim Quim Gutiérrez, podria parlar de l'universo Netflix i com Úrsula Corberó, catalana, pot localitzar també, ho està patant en aquest sentit. Tenim dels millors xefs michelins, Germans Roca, tenim a Jordi Cruz, tenim a Carme Ruscalleda, també és una part del Star System gastronòmic. Sí, aquests mouen... Bastant. I a més, porten la cultura catalana i porten tot això arreu del món. Quins esportistes catalans mouen tallant el bacallà? Mira, per exemple, a femení tenim una Carbonell, tenim Alexia Putelles, tenim a Gemma Mengual. Per la part masculina tenim el Barça aquí, que també atreu a moltíssims turistes. Què són més difícils a vegades, els famosos o els seus representants que posen pegues? Totalment els representants. Sí, no? A vegades passa que tu estàs treballant amb el representant, que és l'interlocutor, o a vegades amb 3 representants alhora, perquè hi ha celebrities que tenen 2, 3 segons... Ah, sí? Sí, segons amb el que us contractar. I quan et trobes el celebrity, dius, ostres, que canvio, no? Entonces és molt típic això, però també és la feina del representant, perquè al final s'ha de complir timings. El poli malo, no? Exacte, sí, per mi sí. Tenim la sensació que a Madrid estan passant les coses i els esdeveniments, els actes i els saraus són allà. Això és així o no? A Madrid potser trobes el mateix dia 4 o 5 esdeveniments molt grans i a Barcelona més repartits per la setmana. Però aquí és veritat que és una ciutat molt arrelada al Mediterrani, llavors els esdeveniments tenen molta repercussió per aquest sentit. I a tu et costa més muntar actes a Madrid que a Barcelona o al revés? No, tots els organitzadors d'esdeveniments estem acostumats a viure entre Barcelona i Madrid, en aquest sentit, i també estem treballant molt en fer aquest pont, no? En fer una part de l'esdeveniment a Madrid i una part de l'esdeveniment a Barcelona. O estem replicant alhora 2 esdeveniments. Moltes marques no escullen ni Madrid ni Barcelona. A les 2 volem estar. T'estic parlant de Madrid i Barcelona, igual que t'estic parlant de Màlaga o t'estic parlant de Sant Sebastià. Els influencers són l'Star System d'ara? Per mi són part de l'Star System, perquè al final formen part de la societat i són estrelles, però realment és una forma de guanyar-se la vida a treballar. Al final, les marques contracten influencers per amplificar els seus missatges, per amplificar la seva marca, i de fet, a Catalunya en tenim un nucli bastant dur d'influencers. Ah, sí? Digue'm noms. Tenim Dulceida, tenim Belén Hostalet, Daniel Illescas, tenim a Marc Forner, tenim a Paula Gonu. Explica'm alguna anècdota que hagis viscut en algun acte d'aquests. Realment, que puguem explicar, per exemple, una anècdota divertida és amb una marca de cervesa local, vam fer un esdeveniment molt mediàtic, molt gran. Llavors era el port de Barcelona, que entrava per el puerto un ferri de la marca contrària. I què vau fer? El que vam fer va ser unes estructures de tela que quedaven molt bé amb l'aire i el que semblava com unes cortines mediterrànies, el que tu feies és que no es veiés el ferri que estava delante del puerto. Arribant amb la marca que era... Exacte. Ostres! Però totes aquestes anècdotes són molt divertides i el bo de tot això és que es queden anècdotes perquè el que fem és solucionar aquests problemes i al final es queden una anècdota. El client mai s'ha d'enterar d'això. Llavors aquí està... Ara ho dius amb un somriure, però jo tinc la sensació que els organitzadors d'esdeveniments dormiu poc i patiu molt. Sí. Espero, com a mínim, que cobreu molt, perquè si no, això no compensa. No, però mira, dormim poc, patim molt, però coneixes grans persones, treballes en equip i tu passes molt bé treballant d'això. I a més, et quedes anècdotes per tu i al teu voltant, que aquí no podríem explicar. Que aquí no, però que ens apaigui la càmera ja... No te les explico totes. Ara me les expliques totes. Exacte. Gràcies, Xavi. A tu, Anna.